I seguint eh, amb les salutacions, volem agrair molt especialment també al company Camil Ros, que ens acompanya avui i el convidem a que ens adreix unes paraules. A nom de l'UGT, clar. Bona tarda. Una abraçada fraternal, amiga i germana de l'UGT de Catalunya amb una delegació que encapçalem el Matías Carnera i jo amb molta més gent del Secretariat Nacional de Catalunya, però també no us he comptat, però crec que som 100 o més afiliats i afiliades a l'UGT que també es treu en la sala, per tant, a tots els socialistes, una abraçada de tots els socialistes. Mira, ho porto uns dies pensant si ho deia o no ho deia i he decidit dir-ho. Segurament les diputades i diputats del PSC, el dissabte, allà on estàveu, us vau sentir sols. Però no estàveu sols. Estàveu fent el que milers i milers de treballadors i treballadores de Catalunya volíem. Que diguéssiu no a la reforma laboral no a les polítiques de dreta. Fa anys em va recordar un moment en què estàvem, ara que no hi és, vindrà a la clausura el Pepe Álvarez, si no també ho hagués dit, em també hi havia el Diego Martínez del despatx, un moment que estàvem dubtant, no me'n recordo quin conflicte laboral era, quin conveni era, però estàvem dubtant si el signàvem o no el signàvem perquè era un moment difícil. I recordo el PP que va fer la reflexió que diu, en els moments difícils, quan tens dubtes, el que has de fer és estar amb la teva gent. I això és el que heu fet el socialisme català. Estar amb la vostra gent. En un moment en què la reforma laboral és la llei que ha portat més desigualtat i més pobresa en tan poc temps. Avui es pot treballar i ser pobre, quan el 2008 això no passava. Una reforma laboral que ens ha demostrat una cosa que ens havien dit que anava d'una altra manera. Ens havien dit que el sistema de pensions, el seu risc, el seu perill era la demografia. I resulta que no, el gran perill del sistema de pensions és el Partit Popular i la seva reforma laboral. I per això que han aconseguit el màxim de pobresa posant risc al sistema de pensions és el moment de tornar a posar les paraules al seu nom. Ens han retallat drets i drets. Ens han demostrat que fins i tot... Aconseguir drets no és garantir que aquests drets siguin vitalicis. Aquesta crisi econòmica ha destrossat molt, però les polítiques encara han destrossat més drets. Perquè els drets ens els guanyem les treballadores i els treballadors i les esquerres. Mireu, en el sindicat hi ha una cosa que no ens passa mai, que és que un dia al matí rebem una trucada de l'empresa X, del conseller o consellera delegada o directiu, que digui, ai, mira, avui m'he llevat bé, us pujo el salari. No passa. Els drets dels treballadors es guanyen gràcies al sindicalisme i a l'organització dels treballadors. Però hi ha una altra cosa que avui al matí no ens ha passat, tampoc. Avui al matí no ens ha trucat la Fàtima i ens ha dit, mireu, com que porto tants anys putejant-vos amb la reforma laboral, he decidit derogar-la. I com que ni les empreses ni les entretes donen drets, els drets els hem de tornar a guanyar. I això és el que, en aquesta lluita compartida que tenim, el sindicalisme i el socialisme, hem de treballar. Hem de pensar a l'ofensiva sindical i política per a la recuperació dels drets. Ara ja no només s'aconsegueixen drets des de les meses de negociació o des dels parlaments. Els hem d'aconseguir i reconquerir des de la mobilització i des de la unitat. Com hem fet sempre el sindicalisme i com hem fet sempre les organitzacions d'esquerres d'aquest país. I ens diran que no es pot fer, però us imagineu aquella gent de per allà el 1800, a principis del 1900 que ha sortit el vídeo, segur que també els hi deien el mateix, que no es podia aconseguir que era impossible i van aconseguir gran part de les millores socials, democràtiques i de llibertat que avui podem gaudir. I, per tant, ens hem de comprometre a pensar a l'ofensiva, a com l'altre dia sortia molta d'aquestes coses que corren per internet, no? que deia Grupo Sanguíneo, rebelde positivo. <tots> doncs això, en positiu però reconquerint els espais. Tornar a parlar d'Europa ha de ser tornar a parlar d'estat del benestar i no d'austeritat. Tornar a parlar d'Europa ha de ser no el TTIP i sí els refugiats. Tornar a parlar del món ha de ser fraternitat i no explotació laboral, guerres. I això és el que ens hem de conjurar. Tenim les dues organitzacions, moltes arrels compartides. De Pablo Iglesias, l'original, a Josep, com a posada, Rafael Campalans, Antònia Adruer, Serra i Moret, Josep Pallac, Maria Eulàlia Campmany, quines arrels de quin gran arbre tenim. Un arbre que els fruits que dona són roses vermelles i punys tancats i que fan olor a democràcia, a justícia i a llibertat, als grans valors que tenim la gent, que tenim la gent d'aquest país. I amb aquests grans valors compartits amb totes i tots vosaltres, tornem a aconseguir allò que és nostre, que la gent pugui viure amb dignitat i aconseguim un estat del benestar que tingui democràcia, justícia, social i llibertat. Visca el socialisme. Gràcies. Gràcies, company Camil.